Les Kennebec són les més comunes, són les que gasta tothom. Són rosses i netes i bones tant per fregir com per bullir o fer-les al forn. Tenen molta sortida i entren pels ulls. Tothom se les estima més perquè són aposta segura, sempre tenen el mateix gust. Les Pontiac, les Red Pontiac, són més difícils d'encolomar. Sempre tenen aquella mica de polset i són boterudes. Fan de més mal pelar, tenen la pell més gruixuda, són una mica més farinoses i sempre te'n trobes alguna de grillada o de podrida dins el sac. No es venen tant, però els qui en tenen diuen que és la millor patata, la patata. Si parles amb un expert en fècula et dirà que la reina dels tubercles és la Red Pontiac, l'autèntica. És aquesta la secció de gastronomia? No, aquesta és la secció de teatre. Parlem de patates? Sí. Míriam Iscla, hola, què tal? Hola, bon dia. De les autèntiques. De les autèntiques, de les bones. I volem parlar de Red Pontiac al Poliorama amb una de les seves protagonistes, amb la Míriam Iscla, que t'agraïm molt que ens acompanyis, com també a una oient que es convertirà en comentarista, no sé si crítica de teatre també, però comentarista, la Arantxa Juan. Arantxa, hola, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Has vist Red Pontiac? T'ha agradat? Sí, la vaig veure ahir a la tarda i em va agradar, sí. Et van agradar les actrius que la interpreten? Sí, la Cristina Servià i la Míriam Iscla? Sí, la Míriam, enhorabona, Míriam, moltes gràcies, la veritat guapa. És que va estar molt sorprenent, no m'esperava a l'hora de teatre, no havia volgut llegir res, volia anar in albis, i la veritat és que em vaig quedar una mica sorprenent el contrast de les dues actrius. Ets mare? No, no sóc mare, però estic molt a prop del personatge de la Míriam. Ah, sí? I tu ets mare, Míriam? Jo tampoc. No. I l'autor, el Pere Riera, tampoc. Però tampoc és mare ni pare. Exacte. Però sembla que entén molt bé l'univers femení i que, a més, ell ha confessat que li interessa molt més l'univers femení que no pas el masculí. El fascina la mirada que les dones tenen sobre el món. L'autor també ha escrit Desclassificats i altres obres i ara ens presenta aquesta obra Red Pontiac, on dues amigues que s'embranquen en una discussió per establir quina té el fill més llest i que després acabaran confessant secrets indignes d'una mare exemplar en aquesta obra que va ser semifinalista del torneig de dramatúrgia de la temporada alta 2011. I tu i la Cristina ja hi éreu en aquella primera lectura quan només durava 40 minuts l'obra. Sí, en aquella primera lectura el festival de temporada el que feia era trucar a dues actrius sense que l'autor ho sabés i ens convocaven a fer una lectura. Amb l'autor només ens trobàvem 2 hores abans de fer la lectura dramatitzada davant del públic i l'autor descobria 2 hores abans a qui tenia d'actrius, no? Jo, evidentment, quan m'ho van proposar, com que havia treballat amb el Pere, és un autor que m'encanta i com a director també el conec, per tant, jo tenia claríssim que faria la lectura encara que no m'havia ni al principi llegit el text. Quan el vaig llegir vaig pensar, això és una bomba, perquè és irònic, té molta mala llet, té molta comèdia, passen per molts llocs, es toquen molts temes sense subratllar-los, però els deixa allà perquè vagin fent xup-xup. Realment és una obreta petita, perquè dura 1 hora i 5 minuts, però és un viatge, em sembla que trepidant, i passes per molts llocs, i en realitat el que veus és que la gent es va com engrescant, no? Aquella primera lectura va anar molt bé, amb el Pere i la Cristina, jo no havia treballat mai amb la Cristina, ens vam entendre estupendament i arrel d'aquell dia doncs vam dir, bueno, això, si ho allarguem i de 40 minuts en fem 1 hora i escaig, doncs ens sembla que tenim un producte que pot interessar, que pot divertir, que pot fer pensar, que té molts ingredients com perquè el públic, alguns s'hi sentin reflectits i si més no altres, si només volen doncs comèdia i riure, ho tenen, i qui vulgui donar-hi un parell de voltes al cervellet també hi són, no? Ara continuem comentant més coses, més detalls de Red Pontiac al Poliorama, però ja que parlaves de l'autor, del Pere Riera, autor i director, bé, doncs la relació continua, perquè a més Míriam Iscla té una setmana molt carregadeta de feina i per sort, i a més enllaçarà una obra amb una altra. Després d'aquesta se n'anirà
al TNC a fer Barcelona, i aquesta setmana ja tindrem un petit tas perquè Imma Vilarassau i Míriam Iscle, protagonistes de l'espectacle, participaran en l'acte de commemoració del 75è aniversari dels bombardejos de Barcelona. Això serà aquest dimarts a 2:15 de la tarda. I això serà emocionant, estic convençuda. Sí, realment l'obra Barcelona que ha escrit el Pere és una obra que és d'éssers humans però està ubicada dins de 3 dies que va haver-hi doncs, els bombardejos més grans, més cruels i més seguits. Es bombardejava la ciutat cada 2 hores o 2 hores i mitja, i va ser el 16, 17 i 18 de març del 38. Fa 75 anys, coincideix sense haver estat fet expressament ni molt menys amb aquest acte, i evidentment ens van demanar aquesta col·laboració i evidentment ho fem encantades, no? Que bé, doncs veurem també aquesta obra quan s'estreni, però ara, Red Pontiac, tu abans li preguntaves a la nostra oient comentarista, l'Arantxa, si era mare, i jo et pregunto a tu per les reaccions d'espectadors i espectadores. Reaccions que heu observat? Home, el que primer notes des de dalt de l'escenari és rialla. O sigui, hi ha una complicitat amb els dos personatges, no? Jo penso que la gent s'embranca a viatjar amb una i amb l'altra, i com que de seguida s'estableix el joc molt clar dels tipus de personatge, tothom ja va entrant en aquesta conversa de 2 mares en un parc mentre miren els nens que juguen als columpios, no? D'entrada aquí doncs, hi ha com una comèdia, diguéssim, costumista, fàcil, que va entrant, així molt, molt natural, no? Llavors es comença com a animar la cosa. Una d'elles, que és el meu personatge, comença doncs, a treure una segona capa que té sota quan està parlant del seu fill. L'altre personatge doncs, bueno, escolta, però tampoc no s'afecta. Vas veient que la gent va rient de mare meva, aquesta no s'ho esperava que l'altre li digués això. I mica en mica doncs, va entrant en una mena de muntanya russa, el personatge de la Maite, que és el que faig jo, i la Lourdes, que és el que fa la Cristina Cervià, doncs es deixa portar per aquesta batzegada de dona que no la pot ni controlar, no? Evidentment, quan la funció va tirant, vas veient que la gent va pujant també en aquesta muntanya russa, i hi ha moments doncs, que llavors es queden com, això que estan dient és, això no m'ho esperava, que arribéssim a aquest límit, no? I realment el que ens passa a la sortida del teatre, quan parlem directament i amb la gent, que després torna a agafar la comèdia, després el susto i segueix endavant, però quan surts a fora et diuen, és que jo, o sigui, els entenc perfectament, però és que l'entenc molt bé el teu personatge, et diuen, quan és una kamikaze de dona, pobra dona. Però la gent s'hi identifica moltíssim, i realment jo penso que és una comèdia, estan posades molt al límit els dos personatges, perquè realment es produeixi aquest decalaix, i que això és el que va sembrant el somriure a la platea, però neixen de coses molt concretes, molt reconeixibles, que si no els hem viscut, els hem vist, els hem sentit, ens les han explicat, i la gent es troba, sempre et diu, jo em sento, o sigui, noto que tinc una mica de cada una de les dues, no? I aquesta és, diguéssim, la canavacada, o sigui, tothom som una mica d'aquests dos personatges, totes som canebecs, no? Però aquests dos personatges són tan extrems, tan diferents, tan especials, tan posats al límit, que són dos autèntiques Pontiac dins aquest sac de normalitat, no? Són dos extrems en una situació extrema i que es demanen coses també extremes, no? Són dues formes de viure la maternitat, la mare que sacrifica la seva vida per al seu fill, la que vol altres coses, la marassa i la que no ho és tant, i l'autor, com ja apuntava la Míriam Iscle, ho porta a l'extrem, ho porta al terreny còmic. Són la mare de l'Arnau i la mare de l'Armengol, la Maite o Maria Teresa, depèn del moment i de la situació. Exacte. Per cert, que gaudiries molt de la crítica del periòdico, la Núria Sabat, que deia Míriam Iscle, Maite o Maria Teresa, segons les circumstàncies, està com gairebé sempre, magnífica, gastant ironia fina i barrinant com Maquiavel. Cristina Cervià Lourdes fa lluir el seu paper, bones crítiques, i ja ho veus, aquí la Arantxa coincideix. Totalment. Sí, home, ens ha escrit Bueno, el va escriure sense pensar en nosaltres, però realment després sí que ha acabat d'allargar l'obra sabent ja quines actrius li feien, i realment ens ho ha posat molt fàcil perquè això sigui doncs,
que les dues actrius tenim un caminet molt divertit per estar jugant, i també la complicitat entre nosaltres és absolutament juganera, divertida, ens escoltem, ens agradem. A mi m'agrada molt com ho fa ella, a ella li agrada com ho faig jo. Això és fantàstic, saps? Perquè a dalt de l'escenari s'estableix un joc i una complicitat que en aquesta funció, amb totes, però en aquesta funció, que només som dos personatges a alta escena, es necessita doncs, que hi hagi aquesta frescura i aquesta manera de jugar, no? De poder estar lliures dins de l'estructura de l'obra, no? Teatre Poliorama. Arnau, què t'estimes més, truitet o peixito? I saps què em va dir? Per què no dius truitet i peix, mama? Què et pensa, que soc un normal? Tota la meva família anirà a la presó perquè aquest nano és el puto Chucky! Doncs que bé, acaba amb un riure la història d'aquestes dues mares que es coneixen compartint banc cada tarda mentre els nens juguen i que acabaran confessant secrets indignes d'una mare perfecta, una competència que mica en mica s'anirà desvirtuant per acabar en un conflicte més pronunciat. Red Pontiac. Míriam Iscla, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies a vosaltres. Arantxa, gràcies. A vosaltres. I la setmana que ve anem al teatre una altra vegada. Nosaltres, com a mínim, una a la setmana. Una història catalana és l'obra que tornarem a veure, perquè ja l'havíem vist, però hi ha hagut canvis en el muntatge, hi ha hagut canvis en el repartiment, és a dir, que en tornarem a parlar. Teatre Nacional de Catalunya, una història de Jordi Casanovas, una història catalana, i ara, si voleu, 9 3 3 44 14 11.